Una producció de la productora i Gastroevents, amb el suport de Canal Terres de l'Ebre. Seguirem amb aquest protocol amb el senyor Pere Colat i el senyor Jaume Rué, perquè ens hem d'assegurar que les coses funcionin, mantindrem la distància i, evidentment, aquí no deixarem sola, de cap manera, serà a la Montse Freixa, perquè ella aquí avui protagonitzarà aquesta, amb els dos presidents de les DOs, la sessió de l'oli. Una versió, hem estat tres vegades a aquestes Terres de l'Ebre i cada any ens hem inventat una manera, presidents de les DOs, de donar vida en aquest oli de cara al públic, fent un tast, que és la millor manera que la gent el conegui, explicant-lo, fer-ho amb pa amb oli com l'any passat, donar-li sempre un protagonisme. Aquesta vegada ja li han donat una altra entitat, gràcies a la Montse, que és xef i sommelier d'oli, perquè farem cuina en directe amb oli, amb plats, en què el fil conductor és l'oli. I l'altre, doncs, són els productes que posarem aquí. Per tant, anem a fer una mica aquest doble joc i agraint la vostra presència a tots tres, si us sembla, podem començar pel Pere, fer una petita primera exposició que la gent, que aquest any tenim la sort que no només hi ha la presència de pocs, com hem tingut altres vegades de gent que ens ha vingut a veure, sinó d'una dimensió més àmplia d'oients i de gent que ens veu d'arreu del territori, ja no ens assenyim només a la proximitat, d'explicar aquestes dues, en aquest cas nostres i properes i sempre companyes de viatge a la Gastroebre, el que són la DO Baix Ebre-Montsià i la DO Terra Alta com emblemàtiques del territori. Si us sembla, podríem començar per aquí. Fem primer una exposició d'una, la Montse ens fa una recepta i un plat amb això i després fem l'altra i d'aquesta manera tots ho viurem tot. Us sembla bé? Correcte. Doncs va, posem, i mai tant m'he dit, oli a la màquina i comencem i arrenquem. Pere, ja és el que dèiem, cada any hem donat una mica de protagonisme, vull dir, explicar. Ara estem, com que hem desplaçat la temporada del Gastroebre, estem en el punt neuràlgic, en el punt fort del tema oli, no? Aquesta fruita, hem de recordar que és una fruita, que ara ja és el moment en què, diguéssim, està a punt. És el moment, com tu dius, Lluís, i bueno, a Terra Alta ja hem començat la campanya, una campanya, ja ho dèiem l'altre dia, una mica més curta degut a la floració, perquè la primavera, com que va ploure, el quallat de la flor no va quedar massa, però també vam dir, no?, l'enemic principal és la mosca i en aquest cas enguany la tenim molt controlada, és inexistent. El qual vol dir que la poca quantitat que en aquest cas tenim, bueno, un producte excepcional, evidentment l'oli de Terra Alta, com tota la resta de les DOs que tenim a Catalunya, un oli fantàstic, però avui toca parlar del nostre oli, de l'oli de la DOA de la Terra Alta. Què diríem com a diferenciat? Diferenciat és la varietat. La varietat és la varietat en peltre, l'única, en aquest cas de les 5 DOs que som, és l'única que envasem en varietat en peltre. Un oli sorprenent, perquè antigament els nostres pares el collien un pèl més madur i, per tant, era un oli, bueno, un oli pla, un oli dolç, que tenia les seues virtuts, però que no havíem descobert el que ara hem descobrit. No? Començant a collir l'oli a finals d'octubre, primers de novembre, la veritat és que té una fruitat brutal, sobretot en aromes, té uns aromes herbaci, no? A nou, també sembla algo tomaquera, i després la part més important, no? Que com que era una varietat desconeguda, les nostres cooperatives i els nostres molins que tenim parats dins de la DO, bueno, estem concursant, en aquest cas, en concursos de gastronomia a nivell mundial, perquè és així la paraula, i la sorpresa és que els premis que està traient, en aquest cas, la Dominació d'Origen d'Oli Terra Alta en la Veritat en Peltre, doncs, bueno, doncs és una gran satisfacció, no?
Jo diria que cuinant, evidentment, poder cuinar amb un verge extra és la gran diferència dels olis que tenim comercials, perquè sempre lluitam amb el mateix, no? A vegades la gent va a les grans superfícies i compara un oli d'oliva en el preu, ens equivocam, perquè un verge extra pues, té la seva qualitat i, per tant, la diferència és el potencial i això la Montse i tota els nostres aliats que són els nostres restauradors en poden donar fe al moment que el ficam a cuina, pues, bueno, els plats guanyen 100%. I sobretot perquè el company Jaume també us en farà 5 cèntims del seu oli, en aquest cas de Baix Ebre Montsià, sobretot el moment que estem comprant una ampolla d'oli, que sàpiga la gent que a part de que és professionalitat, que és sentiment, que és tradició, que és herència dels nostres iaios, dels nostres pares, sobretot la més important. No? Necessitam que el consumidor, que la restauració, compro producte certificat de proximitat, producte amb DO. Per què? Perquè no solament comprar una ampolla implica, al moment que l'estem comprant, pues donar continuïtat a aquella gent que hem nascut a la terra, que ens agrada fer de pagès, i com sempre dic i no em canso de dir-ho, som pagesos, però som productors d'aliments d'altíssima qualitat. Per tant, en nom de les nostres pageses i els nostres pagesos, sobretot, comprar un producte certificat i de proximitat. A més, afegiré en aquest cas, ja per militància de cada any que fem amb vosaltres i pel suport que ens doneu, que això no només dona vida a la terra i a la gent, sinó que forma part de la qualitat. Quan tenim una certificació de DO, de denominació d'origen, això costa molt a vegades arribar-hi, és gairebé internacional, dona un prestigi, no és una etiqueta qualsevol, no. O sigui, no és marketing, per dir alguna cosa, no. Que a qualsevol dels dos, i aquest esforç que esteu fent molt més enllà del que seria, sense despreciar-ho, però una marca comercial, per tant, aquest segell de DO requereix un esforç sobre, en aquest cas, sobre humà per part del que és només la producció, no? Vull dir que val la pena tenir-ho present, sí, sí. Igual que amb l'arròs i amb l'oli, quan llegim a davant o afegitó la DO, aquí hi ha hagut doncs, tot una part de feina que no surt enlloc per arribar fins a poder tenir-la i mantenir-la. Com a president suposo que la cosa és bastant més feixuga. Sí, home, este reconeixement és un reconeixement que precisament ve de Brussel·les. Per això? No el donen a qualsevol. Nosaltres som la penúltima de Catalunya i ens va costar molt aconseguir-la aquests anys tu perquè et aconseguis que és una denominació des de llavors. Això què vol dir? Que si no fas màxima qualitat, quan ho demostres que tu estàs preparat per a fer màxima qualitat, no te la concedeixen. Només en veure les sigles de denominació d'origen protegida, això ja és una garantia total a nivell mundial. Que són aquests paràmetres que has de mantenir, no? Si us sembla, doncs, fem una mica el que havíem previst. Ara entra en joc aquí la Montse, xef i sommelier d'oli. La Montse no l'hem tingut present aquí físicament al Gas Plebre, però sí que ens coneixem, Montse, d'altres aventures gastronòmiques i de cuina, però si l'haguéssiu vist actuar en viu en directe allà en el Mercat d'Escapades a Barcelona, doncs és de les que fa cua. Fa cua perquè la gent vingui, no? I a més tenim l'avantatge, que això tampoc ens havia passat mai i ens honora molt, no?, de tenir que la gent es entengui i sàpiga que tractem l'oli com podríem tractar un vi i un altre producte, perquè la paraula sommelier també és una entitat i estem parlant d'un tema sensorial, íntegre, olor, sabor, aroma, vista, color, que són el que aquests senyors procuren que sigui part del millor de cada un del que hi ha dins de les ampolles. Exacte, sí, sí, perquè el que no tindria massa sentit és que hi hagin bons productors al darrere de bons olis i que el sector de la gastronomia no estigui a l'alçada, que no treballi per ells i que no els defensi i que no els utilitzi conseqüentment. Per això estem aquí una miqueta per parlar del concepte de gastronomia de l'oli. El concepte de gastronomia de l'oli s'engloba, diguéssim, o es definiria, com aprofitar el ventall de perfils d'oli, de varietats, de totes les denominacions d'origen de tot el
el territori, sobretot català, evidentment. Què ens aporten els olis, com treballar-los correctament perquè aquests olis formin part del plat i creïn l'harmonia, que per això es crea el concepte d'harmonització amb olis, no? Que vindria a ser com els maridatges amb vins, però esclar, el vi, com que no es beu, doncs s'ha de menjar. Per tant, és un ingredient a més indispensable, perquè jo no conec cap cuiner que no tingui oli a la cuina. Esperem i desitgem que tots tinguin olis verge extra de qualitat i de Catalunya. I aquí venim a defensar-ne dos. Ara hem presentat el de la varietat en peltre, de la Terra Alta, que el teniu aquí, si el veieu a l'ampolla. Aquest és un oli d'una intensitat mitja, és un oli subtil, és molt suau i ens permet implicar-lo o afegir-lo en un munt d'elaboracions, en diferents maneres de treballar que hi ha a la cuina, d'aplicacions que podem donar-li. I nosaltres hem volgut, per poder definir ben bé què aporta aquest oli i com treballar-lo correctament a la cuina, hem preparat un plat en el que tots els elements, d'una manera o d'una altra, porten integrat aquest oli. I en el conjunt final trobarem una harmonia completa entre tots els ingredients que hi hem posat i, evidentment, un més és l'oli. Sí? Com dèiem, és un oli d'una intensitat mitja, és suau, és delicat i aporta moltes notes de nous, de fruit sec, doncs, nous, ametlla, depenent una mica, hi ha molta varietat d'aromes dintre de l'empeltre. Aquests matisos que diem que aporta són els que intentem doncs, que estiguin presents en el plat, que no es perdin, que no diguem, és que no ho noto, on és l'oli, no el noto. Al revés, intentem que tinguin rellevància i intentem potenciar-los. Com molt bé dèiem, l'oli és un suc d'olives natural, un suc espremut, no li fem res al verge extra. I tot i que amb copa de tast és com es nota realment el 100% de tot allò que té un oli, el que conté un oli, a la cuina doncs, hi ha coses que passen desapercebudes. Tot el ritual que es fa amb una copa de cata, ja sigui el procés d'escalfament, el de nas en boca, tot això evidentment no ho tenim a l'hora de menjar, però sí que hi ha uns atributs que són aquells que defineixen els olis, que són els que juguen un paper important dintre de la gastronomia, és a dir, envers els altres aliments, tenen més protagonisme, menys queden anul·lats o els podem aconseguir doncs, potenciar una mica. Parlem de que els olis, doncs el més important un és el grau de fruitat. El fruitat li dona la fruita, que és l'oliva, li pot donar en verd o en madur o un entremig, és a dir, quan està en una fase del mig verolat, no? Que és allò que no està ni molt verda ni molt madura, doncs hi ha aquell entremig que diem doncs és un fruitat mig verd madur perquè no es defineix molt cap a una banda o cap a l'altra. Després, el següent que tenim és l'amarg, que l'amarg, doncs, igual que hi ha molts elements amargs dintre la gastronomia, que si els treballem bé doncs, integren i aporten coses positives en el plat. El picant, que és un altre dels ingredients que a la cuina hi és, tothom fa servir picants, ja siguin pebres, guindilles, bueno, tot allò que us pugui acudir, que pugui aportar picant en un plat. El dolç, que també és una de les altres coses que trobem i juguem amb els plats. I finalment hi ha un que interfereix entremig, que és una sensació, que és l'astringència en boca, hi ha olis que ho tenen i olis que no. Llavors, per parlar una miqueta de com afecten els olis en la gastronomia, hauríem de pensar una miqueta en, per exemple, què fem per potenciar els sabors? Posem sal, no?, als menjars, és un dels trucs, diríem, que tenim, doncs és salar les coses perquè així es potencien els sabors. Doncs aquest és un dels passos a vigilar, és a dir, vigilarem, depenent de quin oli, doncs si podem posar-hi sal o no. En aquest cas, com que parlem de que és un oli que no té astringència, per tant, l'astringència és una de les coses que no haurem de treballar, que això també doncs, és un punt a favor que té. Té un picant molt lleuger, és fresc i fàcil de passar, és a dir, que de seguida el notes i de seguida et marxa. A la mar que és supercontrolat i baix, per tant, tampoc no ens dona una rellevància en el plat.
i el que buscarem és potenciar tots els sabors i els aromes que parlàvem, de fruita seca, d'ametlla, de nou, de tomata, tots aquests aromes els intentarem potenciar acompanyant-los de tot allò que volem que sigui més rellevant en el plat. Per això hem utilitzat el bacallà, la pesca salada. Per què? Perquè estem parlant d'un plat que té baixos amargs, baixos picants i que no té astringència, per tant ens permet utilitzar salaons per potenciar el sabor dels aromes que volem. En aquest cas hem fet un caneló de brandada de bacallà amb el pebrot escalivat per fora. A dintre hi tenim la brandada de bacallà, que bé sabem que és una emulsió d'una gran quantitat d'olis, amb bacallà, que és una pesca salada. Després hem elaborat una salsa romesco una miqueta especial. És una salsa romesco que porta anous, porta ametlla i una mica d'avellana. I el que hem fet nosaltres és, en comptes d'utilitzar el tomàquet i l'anyora, hi hem posat tomàquets secs deshidratats al sol, que els fem confitats en oli. El que aconseguim amb això doncs, és potenciar-li tots els sabors dels fruitats madurs i aconseguim doncs, posar en relleu totes les fruites que porta, que són dels aromes naturals de l'oli. Llavors fem la salsa aquesta com un romesquet, queda molt, molt similar. I el que farem doncs, és acabar de guarnir-ho. Al davall hi hem fet un cruixent, que és un corall, com una galeteta cruixent que es fa en farina, oli i aigua. Evidentment no porta cap tipus d'element més. Després què hem agafat? Hem agafat un albergínia i l'hem escalivat al foc també per potenciar-li el sabor de l'albergínia, que ja s'utilitza per a portar mats. I també llavors l'hem emulsionat, que és una recepta que bueno, se diu babaganuix, però bueno, és com una mena de mousse d'albergínia escalivada i després el que es fa a l'hora de fer la mousse d'emulsionar és anar-li afegint l'oli en cru fins que te queda una cremeta molt fineta, que seria similar a un allioli, no té... Finalment, el que hem fet és per potenciar-li els aromes vegetals verds que té l'empeltre. Hem agafat i hem fet un oli en cru, no hem infusionat, no hem escalfat gens l'oli, perquè això és una de les desavantatges que té l'oli, que quan s'escalfa doncs, per els matisos, els volàtils aromàtics marxen. Per tant, ho hem fet en cru, en herbes aromàtiques, per potenciar-li els vegetals d'herba fresca, herba tallada, que són aquestes que sovint doncs, queden una mica baixes en els madurs, doncs així nosaltres li realçarem i aconseguirem doncs, que l'oli tingui més rellevància. I acabarem de decorar amb una fulleta de Virgínia. En aquest cas, el que hem aconseguit doncs, és, dintre del perfil de l'empeltre, de la definició que té de la seva connotació a l'hora de tastar-lo, l'hem definit en un plat. Hem integrat tots els elements en la proporció i en la textura perquè el resultat final sigui un plat on l'oli està integrat, harmonitza i, per tant, té rellevància. No està allí com un greix afegit perquè en si, o sigui, hi és perquè l'hem volgut que se noti i que tingui protagonisme en este plat. Espectacular, no sé jo, m'he quedat, no he dit ni piu i no em passa gaire sovint, i veig que el Pere i també el Jaume, seguint-te de tu, o sigui, el de l'oli crec que ha quedat bastant evident que pot ser el gran protagonisme d'un plat. Montse, felicitats. Gràcies. Fantàstic, de veritat que sí. Gràcies. Que acaba de ser una part d'aquesta sessió magistral, diria jo, no? I bé, faríem el mateix ara, Jaume, si va bé. Sí, home, o sigui, sí. Que precisament, com dèiem abans, aquest any coincideix en què la temporada és quan vosaltres poseu una mica en marxa tot l'operatiu. Tot i que, com ens explicava abans el Pere, esclar, tot fluctua en funció de com han anat les pluges i no sé si afecta el que seria canvi climàtic, però sí de com van fluctuant les temperatures, no?
Sí, bueno, més o menys com ha anat la campanya, ja ho ha explicat ell, el Pere, perquè més o menys les comarques estan tocant-se. Si una patix de seca, l'altra també. Són veïns regadiu, molt pròxims, regadiu, molt propers. Regadiu tampoc, ne tenim massa, les dues comarques. Ells ja van una mica davant, ne tenen una mica més que nosaltres, però bé, nosaltres també esperem, estem posant en marxa un rec i un dia o altre també poguéssim regar més. En quant a l'oli, doncs, bueno, ell també ha explicat que tenen una varietat dins de la denominació d'origen única, que sols la tenen ells, sí. I nosaltres doncs, també ens passa algo paregut, però en diferents varietats. Nosaltres, per circumstàncies de la zona, l'oli en denominació d'origen de la nostra denominació està format per tres varietats, que són les típiques de la zona, l'Homo Ruda, la Farga i la Sevillenca. El que avui presentem aquí és la Sevillenca. Per què presentem la Sevillenca? Bueno, totes són grans varietats, cadascuna té les seues coses diferents, perquè ho explicaré perquè ho entengui tot ràpid. Una és més dolça, l'altra és més equilibrada i l'altra tira més amarg, sense entrar en tecnicismes de colesterols i antioxidants i tot això. Oh, que això el que porta mai, l'oli de colesterol, només faltaria. Que això entraria per a una classe d'oli, però bueno, se diferencia una mica. Nosaltres vam portar la Sevillenca, primera perquè és la més primerenca, la primera que van recolectar i la primera que han posat al mercat. Llavors estan, com he dit abans, les altres dos, la Morruda i la Farga, que el copatge de les tres, llavors també se pot fer. O sigui, nosaltres fem monovarietals de les tres varietats, fem per separat Morruda, Farga i Sevillenca, i llavors també podem fer o fem el copatge, que és el que es feia al principi. Ara de fa uns anys cap aquí, com tot això evoluciona i evoluciona per a bé, antes les monovarietals no fèiem l'oli per separat, fèiem el copatge de les tres varietats, era un gran oli, però només teníem este. I ara, doncs, de fa uns pa aquí, la gent ha tingut molta acceptació i estem fent els quatre tipus, diguéssim, les tres varietats per separades, i llavors el copatge de les tres és una singularitat també que té esta denominació d'origen, com unes altres ni tindran unes altres les olis, ja ho he dit abans, en denominació d'origen, cadascú dins de les seues característiques, tots són fabulosos. No hem de dir que a mi no m'ha agradat mai dir, com diuen molts, però a mi no m'agrada, és el millor oli del món. No, és un dels millors olis del món, perquè els olis ben elaborats i tot això, tots, si es fan en qualitat, tots són granolis. Cada un té les seues característiques, però tots són granolis. Jo no sé la... No, i precisament, afegint una mica el discurs que fèiem abans, en el cas també de la cuina, cada oli té el seu moment. Jo no voldria, diguéssim, barrejar, però si agaféssim el concepte d'oli, com podríem agafar-ho amb el tema de l'enologia, sí, que sí. Hi ha monovarietals, que hi ha copatges, que hi ha barreges, però barreges en el bon sentit, sí, que van a perfeccionar i a llimar, al final, com es culls un vi en un plat, o es culls a vegades el que es podria ser amb un dinar o sopar, degustació, maridatge, en aquest cas avui estem posant en valor el que seria el maridatge amb olis, no? Això ja és més cosa dels sí, cuiners i dels tècnics, no? Sí. Sí, eh? Sí, sí, exacte. Donar-li aquesta entitat que és el sí. Que estem fent i més en aquesta terra. Exacte, és fer que l'oli formi part de tot el conjunt, perquè l'oli també et pot aportar a la sala un acabat final, et pot aportar amb campana, doncs despertar tots els aromes volàtils que estiguin continguts en una campana pel contacte simple fet d'un ingredient calent o algo a la planxa o qualsevol cosa, amb una campana contens tots els volàtils que no marxin i quan arribi el client li destapes a sala i tots aquests volàtils els trobes, no els has perdut pel camí, no? Vull dir que l'oli pot formar part del mateix show de la sala com formen part tants ingredients i altres productes, no? En aquest cas parlem del sevillenc, d'aquí, de la terra, del Baix Ebre Montsià. Com molt bé dèiem, doncs, amb copatges es pot trobar, però ara també el podem trobar doncs, en monovarietal, que podem trobar, doncs és un oli super equilibrat, és a dir, tots els aromes que té i el grau que té de picant, amarg, en dolç i amarg. Ai, ho he repetit, perdó. Cap problema, sí, però no passa res. Bueno, és igual, vull dir que estan tots equilibrats, per tant, estem parlant d'un oli que en el seu equilibri aporta una intensitat mitja, però en un equilibri complet en tots els aromes i tots els tributs que té. Llavors, el que hem buscat doncs, és exactament el mateix que dèiem abans, és buscar
com aconseguim que el plat amb tots els elements sigui igual d'equilibrat i no passi pel damunt de l'oli o l'oli passi pel damunt de la resta, sinó que estiguin tots en harmonia i estiguin convisquin junts dins el plat, no? Llavors, el que hem ideat és una sopa freda d'ametlla, ja que és una de les notes que té també aquest oli, l'ametlla. És ametlla crua Marcona d'allí del terme, que jo vinc de les Garrigues i allí tenim bona ametlla Marcona. Llavors hem fet una sopa freda, que és una sopeta molt lleugera, molt fineta, és de color blanc, i la veureu ara quan la servim finalment. I el que hem buscat és buscar-li tots els matisos que comentem que té aquest oli, buscar-li i aportar-li amb diferents ingredients, que quan nosaltres mengem el plat, doncs gaudirem de totes aquestes sensacions que ens aporta l'oli. Per això hem triat un contrast de que sigui un vegetal o fruit de dolç, que en aquest cas hem triat una poma, que també és d'allí de la terra de Lleida. Després hi hem aportat el vegetal fresc en el cogombre, que és una sensació refrescant i verda, molt fresca. Després hi hem volgut donar el contrast de l'àcid i l'agre d'una magrana àcida, que no són les dolces, és una altra varietat, la magrana agre. Llavors, hi hem aportat un element conductor neutre, que és el làctic. Hi ha diferents ingredients que dintre del menjar el comportament que tenen és de fil conductor o d'element neutre, és a dir, passa pel damunt però ni fa que brilli ni fa que marxi, no? I finalment hi hem donat una xispa de salat en un pernil ibèric en dauets, que també anirem notant aquestes notes, no?, que t'anirà despertant a la boca tots els sabors. Aquests elements els disposarem a dins d'un plat, els posarem en separat, llavors a l'hora de gaudir-lo el client desitja si el vol barrejar i vol notar-ho tot barrejat o si volen agafar cada cullerada d'això amb el matís que li toca per notar aquesta sensació. Ho guarnirem en una miqueta d'oli, que si el joc de densitats va bé, que aquí amb la calor i això no sé si ho controlarem, però bueno, és un efecte visual, que és un dels altres jocs que ens aporta l'oli, que és l'efecte visual del gaudí del color de l'oli, no? Que és una de les... Llavors, a l'hora d'afegir la sopa, això també és una de les altres coses que es fa davant del client. La sopa la tenim feta, la tenim freda, ja està emulsionada l'ametlla en l'oli, i el que fem finalment és servir-li al client la sopa, i al final de tot es veurà el joc del color de l'oli en cru que li hem afegit, les gotetes de l'oli, els colors dels matisos, els contrastos que hem posat per acompanyar aquesta sopa i les gotetes de l'oli en cru que li hem posat també al moment. És un plat molt senzill, però que a l'hora de tastar-ho et dona un ventall de sabors que defineix exactament aquest perfil d'oli que estem treballant ara, que és el sevillenc, que és una varietat, doncs, com hem dit, molt equilibrada, que ens aporta molts aromes, unes sensacions en boca molt fresques, i el que hem buscat és això, també és una recepta molt fresca, molt equilibrada, amb moltes notes d'aromes, que a la boca ens doncs, fan un joc de contrastos. Espectacular, novament, em sembla que a vegades la senzillesa és el que dona categoria i entitat a un plat, no? Crec que pels que estem aquí, un aplaudiment per la Montse d'entrada, perquè ha fet d'aquestes dues varietats d'oli, el sevillenc per part de la Déu Baix Ebre Montsià i l'empeltre de la Terra Alta, com podria ser d'altres, i abans ens explicaven els presidents, doncs dos plats, dues receptes, en què la combinació doncs és això. En aquest cas hem jugat amb això. Vosaltres, els diguem presidents, en aquest cas, no només molta sort i molts d'ànims, sabem que és una lluita constant i que la gent de la Terra doncs ho ha de treballar com tothom, però com ara mai, perquè el missatge ha d'arribar des d'aquí i per això tenim la plataforma avui, i abans i després no han parat de passar cuineres i cuiners, la gent que aposti pel territori, que aposti pel producte, que aposti per l'oli, que aposti per les DOs i que facin bandera d'això, no? Quan lluïm segons quin altre producte, de mar o de terra, crec que ho hem de fer sempre acompanyats de l'oli. Seria això. Molt bé. Pere, no sé si hi ha una gota final per posar de cada un dels dos, per animar que el que pugui venir a partir d'ara. L'oli, a més, és medicinal, no serà anticòvid, però pot ajudar en moltes altres coses, no? De moment ja preveu càncer, per tant,
per això. Si també pot ser anti-Covid. Que la gent però, sàpiga. Però sí, consumir. I sobretot, gràcies a Gasto Ebre, no? Sobretot perquè cada any, un any detrás de cada any, està fent difusió dels productes amb DOP, productes de proximitat, productes del territori, que per tant és el que necessitem, no? Este canal transmissor de cara al consumidor. Jaume. Pues res, animar a la gent a que consumisqui oli en denominació d'origen, com de menys verge extra, perquè està demostrat i s'està demostrant cada vegada més, que és un producte que, a part, com deia el Pere, que cada dia s'està demostrant que cura més coses i que va bé per a moltes coses, encara que no les cura, les prevent. I si prevén moltes coses, doncs ja tenim molt de guanyat. I, com he dit ell, doncs donar les gràcies a Gastro Ebre i esperem que poguéssim continuar fent la difusió de l'oli i animar la gent a dependre's una mica la cultura de l'oli, que també encara està una miqueta, encara no es diferencia massa el que és aceite d'oliva en aceite virgen extra, encara no està acabat de decidir molta gent, però que se'l miren, que s'estudien, que miren els prospectes, el que diu, i res, animar a consumir oli, i nosaltres, perquè és una cosa del que dependem aquestes comarques d'aquí, és un producte majoritari a la part de la muntanya, aquí la mar és el peix, no? Però res, i a veure si entre tots podem fer tirar endavant el nostre producte. Quin millor company de viatge, i la Montse estarà amb mi, d'un peix a la brasa que un raig d'oli. Sí o no? Sí, i res més, eh? I res més. I per part nostra, ja que hem donat a tots els cuineres i cuiners i restaurants, els hi hem donat aquesta porta oberta de cares al que pugui ser les campanyes de Nadal i Cap d'Any amb els seus menús, doncs és una cosa que la gent ha de tenir present. Quan has de fer un regal amb algú, i més si és de fora, per què no, a part de fer-li una ampolla de vi, donar-li una ampolla d'oli o un paquet d'arròs, però en aquest cas oli? Doncs penseu, quan arribi ara el Nadal i les festes, tant se val el meu aniversari, us diré quin dia és després perquè també ho podeu fer per l'aniversari, no bromes a part, però regaleu oli, feu arribar oli, exporteu oli com a consumidor i ampliu d'oli del territori això, a la gent de fora. Això temps atràs era, com això que estàs dient, quasi era impensable. I avui en dia t'he de dir, jo, com a president d'una cooperativa que ve amb oli envasat i tot això, que hi ha molta gent que ja ho comença a fer, això. Ja en compte de regalar polles de vi, doncs ja per les bodes, per als batejos, i això ja ens comença a demanar ampolletes d'oli, però encara ens falta molt. A poquet ho hem d'aconseguir entre tots. Entre tots farem pinya, entre tots els seguidors i seguidores, entre tota la gent que ens mira i que sabem que hi ha oli a taula, que no hi falta mai en el Gastro Ebre. Gràcies a tots tres. Montse, aquesta lliçó magistral ha sigut realment fantàstica perquè amb molt poc, en aquest sentit, i sense treure cap mèrit, l'oli ha donat una entitat important a la nostra sessió. Moltíssimes gràcies als tres i no podem marxar sense l'oferiment, en aquest cas també, d'aquest lot de productes del territori que, a més, ja sé que te les emportes amb molta il·lusió perquè són part de la teva terra i això ens honora molt a tots. Moltes gràcies. Gràcies a vosaltres. I aquí, amb la presència de l'oli, del producte, de la Montse i dels presidents de les DOs del Baix Ebre Montsià i de la Terra Alta, el Pere Colet i el Jaume Roer i Pere Colet, nosaltres fem una pausa. Ens anem a dinar. Heu dinat? No, segurament que no, no, de nosaltres tampoc. I aprofitarem ara, després d'estar aquí amb tots els cuiners i cuineres, amb tota la gent que ens ha acompanyat, per fer una pausa. Us deixem, això sí, amb la bona companyia que vosaltres vulgueu gaudir del que passa en el canal i a les 4 tornem en directe per tots vosaltres que ens esteu seguint per seguir amb aquesta tercera edició del Gastro Ebre 2020 des de l'Ampolla. Gràcies i bon profit.